A quarts de 10 del matí, els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís d'un greu accident de trànsit que s'ha produït a la carretera nacional 260 al terme municipal d'Isòvol, a la Cerdanya. Per causes que es desconeixen, un camió i un turisme han col·lidit frontalment. Com a conseqüència de la topada, el conductor i únic ocupant del turisme, AEP, de 53 anys i veí de Berga, ha perdut la vida. El conductor del camió ha resultat ferit lleu. Després de rebre l'avís, s'han activat 4 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 5 dotacions dels bombers de la Generalitat i 2 ambulàncies del SEM. La via ha estat tallada bona part del matí, desviant-se el trànsit per l'interior de la població. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per esbrinar les causes de l'accident.